L'Institut La Segarra és un centre de titularitat pública on s'imparteix l'educació secundària obligatòria. Tenim 3 línies de cada un dels cursos que componen aquests estudis, des de primer a quart. A banda d'impartir els continguts curriculars que venen marcats pel Departament d'Ensenyament i de treballar per aconseguir superar i assolir els continguts i les competències pròpies, l'Institut La Segarra té una línia de centre que segueix un camí marcat per aconseguir unes metes que van més enllà d'aquest assoliment. L'equip humà que integra l'Institut La Segarra treballa sobretot per aconseguir que els nois i noies que estudien al nostre centre es desenvolupin tant en l'àmbit intel·lectual i acadèmic com humà i personal i esdevinguin persones amb valors i recursos per tal que puguin assolir els seus objectius. Allò que marca el nostre camí gira entorn de 3 eixos bàsics: la coherència pedagògica, el benestar emocional i la bona gestió, i les nostres accions i projectes van encaminades a aconseguir el màxim de rendiment en aquests aspectes. Un dels elements que ens distingeix és el de la coordinació entre el professorat. Les reunions periòdiques dels equips docents per fer el seguiment de l'alumnat, coordinar-se en les tasques didàctiques i per reflexionar sobre la feina feta estan encaminades a aconseguir una coherència pedagògica que s'ha de reflectir en l'aprenentatge del nostre alumnat. És important també per a nosaltres aconseguir esdevenir un institut feliç. Està provat que el benestar emocional influeix directament en l'aprenentatge. És la nostra voluntat la implicació de tot el claustre en aquest objectiu, però la importància de la tutoria és cabdal. La rellevància de l'acció tutorial és un dels eixos del nostre centre. L'acompanyament a l'alumnat i el vincle amb les famílies és per nosaltres una tasca principal. Volem una atenció personalitzada i una comunicació i cooperació entre la família i l'escola, ja que és fonamental en el procés d'aprenentatge. Emprenem diferents tipologies de treball, individual, cooperatiu, per projectes i amb diferents recursos de reflexió pedagògica, portafolis, diaris d'aula, rúbriques, implicats en l'ensenyament i la pràctica de la ciència. Incorporem les TIC al nostre model educatiu com a eines pedagògiques per afrontar amb qualitat l'ensenyament. El treball amb diferents aplicacions i plataformes converteix l'alumnat en versàtil i contribueix al desenvolupament de les competències digitals tan importants en la societat del segle XXI. Apostem per una escola multilingüe. Potenciem la llengua anglesa a través de la utilització de la metodologia AICLE, ensenyament de continguts curriculars en anglès, en algunes de les assignatures com socials, matemàtiques i tecnologia. Organitzem intercanvis amb instituts d'altres països europeus. Pretenem una escola inclusiva. Transmetem valors com la responsabilitat, l'esforç i el treball i pretenem alumnes oberts al coneixement. Difonem i practiquem la millora personal i la importància de la convivència i la mediació. Aquest és el nostre camí, la nostra meta, i la volem aconseguir amb una bona planificació, avaluant i reflexionant sobre la feina feta per tal de millorar-la. La millora constant per a la transformació és el que ens ajuda a aconseguir tots aquests objectius i esdevenir una escola participativa, flexible, diversa i oberta al seu entorn.